L'any 2023, l'Escola d'Hoteleria del Pallars, de l'Institut Duc Roger III, va entrar a formar part del col·lectiu Slow Food, obtenint el segell que l'acredita com a escola on es desenvolupa una tasca pedagògica diferenciada, en la que es treballa amb el compromís de posar en valor les petites economies locals i una alimentació i gastronomia de proximitat, de temporada i saludable. Amb l'obtenció d'aquest segell, l'Escola d'Hoteleria del Pallars passa a formar part d'un grup molt reduït d'escoles en tot l'àmbit estatal que compten amb aquesta especialització. A Catalunya només n'hi ha dues. L'Escola d'Hoteleria del Pallars ofereix formació professional de grau mig. En concret, ofereix el cicle de grau mig de cuina i serveis en restauració. Es fa formació dual, de fet, la formació dual va començar amb el cicle de cuina i això permet aquesta connexió amb el teixit empresarial molt més propera. Això vol dir que els dos anys surten titulats en cuina i gastronomia i un any més surten com a servei de restauració. A més, l'any que ve oferirem el PFI amb auxiliar de cuina, en el qual poden accedir aquells alumnes que no tenen l'ESO ni la prova d'accés. Que és una formació inicial per a l'alumnat. Això serà molt bo per a l'escola. El que la distingeix és justament el treball molt proper amb el territori. En aquest sentit, hem aconseguit molt recentment el distintiu Slow Food. El que fem és treballar amb tot de productes de quilòmetre zero, ecològics. No només formem, sinó el que fem és ensenyar-los uns valors per el dia de demà que els puguin aplicar allà on vagin a treballar. Aquí el bo que tenim és que som un petit territori, coneixem a tots els productors, a tots els proveïdors, i sabem com treballen, què treballen, i això ens fa una distinció referent segurament a les altres escoles que treballen en un territori molt més ample i més poblat. L'Escola d'Hoteleria del Pallars compta, a més, amb unes noves instal·lacions que han permès fer un salt qualitatiu en la seva oferta formativa i que els alumnes entrin en contacte directe amb realitat laboral. Així, tothom que ho vulgui pot acudir al restaurant pedagògic de l'escola i tastar els plats elaborats pels seus joves cuiners. En un inici vaig començar estudiant aquest cicle sense saber si realment m'agradaria dedicar-me a la cuina. Em vaig enamorar del cicle, de l'ofici, de tot el que va relacionat amb la gastronomia, realment. Com a l'hora d'anar a treballar a un lloc, el poder aplicar de manera tan directa el que estic estudiant. Sí, podria dir-se que és una passió. Sí, a mi m'encanta. Tant els moments d'estrès com els moments tranquils. A mi m'agrada tot. Que vol dir que s'intenta treballar amb productes de la zona, de quilòmetre zero i ecològics, i cuinant a poc a poc, com es podria dir també, la cuina de la padrina, la cuina més antiga, però ho intentem passar aquest concepte a la cuina potser més moderna. L'Escola d'Hoteleria del Pallars permet també realitzar els cicles en format dual, amb el 50% de la formació en restaurants col·laboradors. Els restaurants Slow Food del Pallars són aquí un dels principals aliats. Bueno, Slow Food, al cap i a la fi, és un moviment que el que proclama són el bo, el net i el just, no? Vull dir que sigui un producte bo, que sigui un producte net, evidentment, a l'hora de fer-lo, i que sigui just a pagar un preu just al productor. Vull dir, les persones que sortiran d'aquesta escola, que ja és una escola certificada com a Slow Food, clar, sortiran amb uns coneixements que moltes escoles els voldrien tindre, no? Coneixements d'anar a visitar productes, treballar amb aquell producte, sobretot aquí de la comarca, quan un productor des del qui en cria o el que fa tomates fins al ceramista, no? que ens està fent els plats, els gots. L'escola forma part també de la Carta Europea de Turisme Sostenible que s'ha otorgat al Parc Natural de l'Alt Pirineu, fet que permet treballar més estretament amb totes les empreses i entitats que volen apostar per un nou model de turisme més respectuós i responsable a l'Alt Pirineu.